també hem entrat ja és el xarel·lo. El xarel·lo el tenim a l'inici de la fermentació. El xarel·lo és una varietat una mica més tardana, tot i així aquest any ha sigut un any molt primerenc tot, per tant hem collit molt més aviat, 10 dies de llavors més aviat de l'habitual, i el tenim just al començament de fermentació. Parcel·les que encara no hi ha tant de carboni, encara no es perd tant de carboni. Amb una fruita més dolça. El xarel·lo que utilitza 10 graus en 8. Aquest és una varietat que s'ha collit molt més aviat de l'habitual. També 10 dies abans del habitual. Però hi ha una equilibri excel·lent entre l'acidesa i el sucre d'aquest any. L'altra vegada ha sigut una excel·lent. Doncs se'ls fa encara aquest any amb els processos